Bona tarda, llinacencs i llinacenques. Feu lloc, feu rotllana, pareu l'orella. Benvinguts a la parada més seca del poble, on la festa s'apaga i la cendra s'estavella. La Quaresma avança seriosa, tossuda. Ens pren un pas, ens fa caminar dret. I avui, sense riure, sense ajuda, toca tallar un peu i quedarà fet. Benvinguts, benvingudes. Estem bé, no? Sabeu què hem vingut a fer avui aquí? Molt bé. Tallar-li un peu aquí, a tu. Oh, clar, la vella Quaresma. I quants peus té ara mateix la vella Quaresma? 7. I si li tallem un, quants n'hi quedaran? 6. Molt bé. Això vol dir que avui és el primer dia i quants dies més ho haurem de fer? 6 dies més. I en total? 7. Molt bé. Veig que les matemàtiques les portem bé. És important, Tu fas matemàtiques? Està molt bé això. I les portem bé? Se't donen bé de moment? Ja s'aniran complicant a poc, no pateixis. Molt bé. Si estem aquí per començar la Quaresma, vol dir que ja hem deixat enrere què? El Carnestoltes. Sí senyora, molt bé. Ja us heu acabat de disfressar? Oi que sí? De què et vas disfressar, dius? Ah, molt bé, és molt divertit aquí te disfressa. I algú més es va disfressar de carnaval? De què? Apa, que bonic. De tauró. I de? De Lego? Molt bé. De lleó? I de girafa? No teníem tota la selva muntada, mare meva. De què més? Ah, molt bé. I? De què? De llangardaix. Molt bé, fantàstic. Déu-n'hi-do. Doncs, ara ja hem deixat les disfresses enrere, ja hem deixat el carnaval enrere i toca començar un temps una miqueta més seriós. Ja vam menjar botifarra, ja vam menjar truites, no? I ja vam menjar coca de llardons. Ara toca temps de moderació, De verdures, de bacallà. Bueno, algun dolç de tant en tant, de sardines, algun dolç de tant en tant també, Que per això tenim els bunyols de Quaresma, que ben bons que són. Molt bé, doncs avui toca començar aquest ritual de la tallada. Que l'heu fet algun cop, aquest ritual de la tallada? No, clar, passa res. Doncs, avui toca fer pedagogia, us ensenyaré com va aquest ritual de la tallada, sí? Jo recitaré el vers, que diu així. Per ordre de la vella Quaresma, avui el poble es despulla d'aquest pas. I ara, poble, què toca? I vosaltres haureu de respondre. Toca aigua i bacallà. Sí? Ho provem? A la de 3? 1, 2 i 3. Toca aigua i bacallà. Molt bé, fantàstic. I després ja us diré, doncs un peu que cau i m'haureu de respondre. I no torna mai. Ho provem? 1, 2 i 3. I no torna mai. Fantàstic. Ho provem tots junts seguit, a veure si funciona això. Per ordre de la vella Quaresma, avui el poble es despulla d'aquest pas. I ara, poble, què toca? Toca aigua. Molt bé. Doncs un peu que cau que no torna mai. Fantàstic. Molt bé. Avui hem d'esbrinar quin peu ens toca i per això tenim aquí aquests pergamins fantàstics. A veure. Algú sap de números romans? Sí? Doncs necessito una ajuda. M'heu d'ajudar a trobar el primer. Perquè no els tinc ordenats. Això. Aquest, fantàstic, doncs endavant. Sí, ja el pots obrir. Home, estàs fent un nus. Bé, t'ajudo? Bé, cap problema. Moltes gràcies. Estira per aquí. Ara sí. Sí? Ara sí, no?
Aquí tenim el vers que ens dirà quin peu toca aquesta setmana. No marxis, que em toca una altra tasca. Toca treure el taló, que és de fira, de fer-se veure i de posar-se a lluir. La Quaresma no vol mentides, ni cap mirallet per presumir. El taló ens fa estar a les altures. Ens fa més alt el cos, però no el cor. Avui la vella es treu les cures d'allò que és vanitat, d'allò que és vanitat i foscor. Per tant, quina sabata haurem de treure? La sabata de taló. Quina és la sabata de taló? A veure, ajuda'm. Sí, tenim les pissarres judits, tenim tot. Aquesta d'aquí. Fantàstic. M'hi vols ajudar? Sí? Porta roba que es pugui tacar. No, però si a vegades esquitxa una mica de sang, no? Tranquil, cap que no. Si no, després te deixo una altra bata. Ara. Home, ui, com us penseu que es talla una cama? Us penseu que és així, màgia, i ja està. No, té la seva feina, tallar una cama. Vinga. Què, comprova? Talla o no talla? Sí que talla. Per tot el veritat. Agafa-la, sisplau. Home, clar, la cama. No voldràs que se'n bellugui mentre l'estic tallant? Pobre, encara li farem un estropici. Això. Ara. La col·loquem bé. Això, senyor. Perfecte. Vols ajudar una mica? Bé. Amb les dues mans. Sí, ja veus? Fantàstic. Vale, a veure si es surt. Ajuda'm. Ja està. Fantàstic. Ja tenim la primera cama. Un aplaudiment. Doncs té, de moment la posarem aquí. Moltes gràcies, ja pots passar. I ara hem tallat la primera cama. Si no encara prendré mal jo. I no és qüestió de tallar millor la panxa. N'hi ha prou amb una cama. Ara és el moment de cantar la cançó. Ja sabeu com va la cançó? Sí? Qui se la sap? A veure. I t'atreviries a cantar-la com fa? A veure, ensenya'ns-ho. Ah, aquesta és una altra cançó, també és molt xula, també, però no. Tenim una altra cançó, que teniu aquí la lletra apuntada. Voleu que us digui com fa? Ah, no pateixis, jo ara us ho canto, cap problema, no, tot fos això. Jo us ho canto una vegada, o dues, o tres, les que faci falta, i després ho acabem cantant tots junts, sí? Però sobretot primer, abans de cantar, què hem de fer? Què hem de fer abans de cantar? Ai, senyor soldado, explica tot. Abans de cantar hem d'escalfar la veu. Home, clar, no us voldreu fer mal a la gola. Oi que no? Tu et vols fer mal a la gola? No, clar que no, hem d'escalfar la veu. Doncs, ajudeu-me. La veu s'ha d'escalfar així. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ui, aquest és una mica regular, tornem a provar. Millor. I per últim.
Bueno, ja ho anirem trobant. Bé, bones coses, està molt bé. La cançó diu ni més ni menys que així. Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Un peu cau no torna mai, la Pasqua és de camí. Sí? Anirem a poc a poc. Primera frase. Vella Quaresma, peu avall. Cada divendres fem camí. Vale. Fem aquestes dues juntes? Sí? Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Molt bé, molt bé. Segona part. Un peu cau no torna mai. La Pasqua és de camí. Segona part tota junta, Un peu cau no torna mai, la Pasqua és de camí. Tornem-ho? Un peu cau no torna mai, la Pasqua és de camí. Vale. I ara la provem de fer sencera? La faia una altra vegada i després la fem tots junts? Sí? Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Un peu cau no torna mai, la Pasqua és de camí. 1, 2 i... Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Un peu cau no torna mai, la Pasqua ja és aquí. Bé, la Pasqua és de camí, perdó, m'he equivocat. Més o menys la tenim controlada? Sí? Fem una última vegada, per si de cas, perquè així no ens oblidem per la setmana que ve, Perquè això ho haurem de cantar cada setmana. Vinga. 1, 2 i... Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Un peu cau no torna mai, la Pasqua fem camí. Molt bé, perfecte. Un aplaudiment. Ai, mare, cada cop som més gent aquí. No arribem a misses dites, i hem tallat la cama i tot avui. La setmana que ve en tallarem una altra, no patiu. Doncs queden 6 setmanes per endavant d'anar tallant peu. Doncs, sobretot, deixarem el peu aquí. Col·locat, perquè tingueu recordatori d'aquesta primera setmana. I ara, com a bona parada més seca de tot el mercat, ja només queda una cosa, que és deixar-vos la consigna perquè us pugueu anar preparant per la Quaresma aquesta setmana, aquest temps de reflexió, aquest temps de calma. Hi ha preguntes, perdó, hi ha preguntes. Abans d'acabar respondrem preguntes, digueu. Ah, caram, molt bé, doncs ja mirarem a veure com cau i ja ho celebrarem. L'adoració, és quan, ja ho celebrarem. Alguna pregunta més? Alguna pregunta? No? Tots ho teniu clar, ja? Fantàstic. Així doncs, la consigna d'aquesta setmana és: aquesta setmana menys aparença i més veritat. Aquesta setmana menys aparença i més veritat. Sabeu què vol dir això? Doncs això vol dir, com el xurrac, que ja hem tallat una cama, no volem tallar res més. Això vol dir que aquesta setmana hem de mirar de ser més honestos, més transparents, de dir les veritats sempre. D'anar sempre amb la veritat per davant, de no enganyar, de no dir mentides. Ja hem dit mentides alguna vegada? No, ja. Home, va, que teniu un nas més llarg que el Pinotxo. A veure, alguna mentida heu dit algun cop, sí o no? Alguna petita? Alguna petita sí, segur. No, ja. Doncs aquesta compta com a primera.
Per tant, aquesta setmana hem de treballar per això. Hem de treballar per ser més honestos, per dir la veritat i per no enganyar. I ja sabem que a vegades ens ajuda a escapar-nos d'alguna cosa que no ens va bé, però... dels deures, per exemple. Ai, sí. Dels deures i de la feina en parlarem també alguna altra setmana. Però... deixarem també la consigna aquí enganxada perquè la podeu veure tota la setmana. I els que no sabeu llegir lletra lligada, porteu algú que us ho tradueixi. Cap problema. Molt bé, doncs amb això acabaríem el ritual d'aquesta setmana. Tindríem un peu tallat a la Quaresma i donem per començada oficialment les setmanes de Quaresma, que hem dit que són ni més ni menys que 7. I avui ja en fem una, per tant en quedaran 6 més. Molt bé. I quan acabi la Quaresma, què arriba? La Pasqua, fantàstic. Avui s'ha entès molt per tot perfectament. Molt bé, doncs ara sí, cantem per última vegada la cançó i amb això acabarem la sessió. Sí? 1, 2 i... Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Un peu cau, no torna mai, la Pasqua és de camí. Molt bé, moltes gràcies a tots i a totes. Un aplaudiment per la vella Quaresma, que ha aguantat estoicament que li tallin una cama. I ens veiem la setmana que ve. Que vagi bé. A reveure tots i totes.